Anem sobre la secció d'entreteniment. La primera novetat és la sèrie Andor, sobre l'univers Star Wars, que la podeu veure a Disney+. I bé, tots els fans de Star Wars segur que esteu esperant per veure-la, és molt prometedora. Després, el 3 d'octubre, ens arriba a Disney Plus també els darrers episodis de The Walking Dead. Ja és la conclusió. I bé, tots els que hem seguit totes aquestes temporades i ens agraden els zombis, no a la Mariel, la gaudireu molt. Després us vull parlar d'algunes pel·lícules que he vist, que no són tan noves, però que m'han agradat, que les he vist durant aquest estiu. Aquesta pel·lícula és The Batman, les vaig veure en Blu-ray totes aquestes, i és un tipus de Batman diferent. Rep moltes hòsties, però m'agrada molt. No sé si ho sabeu, però els meus amics em diuen Batman. És una llarga història. També he pogut veure finalment Matrix Resurrections, que la tenia pendent, i hi havia gent que no li havia agradat, doncs a mi sí, a mi m'ha agradat molt, la veritat és que m'ha agradat molt. També he vist Venom 2, Let's Be Carnage, i també m'ha agradat força. La primera part em va agradar més, però sí, ha estat divertida. I Sonic the Hedgehog, que en aquest cas la vaig veure a Netflix, em va agradar, barrejar animació amb vida real, i ja tinc la segona part que em vaig comprar en Blu-ray, que la veuré a la que pugui. Després ja a Amazon vaig veure Moonfall, de ciència-ficció, em va agradar molt, molt xula, i vaig veure Prey, o com ho llegíem nosaltres, Prey, a Disney+, que em va agradar també, i és de l'univers de Predators. Bé, un Predator arriba a un indret on realment no tenen tecnologia, però són molt valents, i la protagonista és una heroïna, una noia, i em va agradar molt. Finalment em va cridar l'atenció també una amiga que em va passar un vídeo sobre com van fer la música d'una pel·lícula asiàtica, i la pel·lícula té molt bona pinta i el vídeo de com fan la música és fantàstic. I si teniu curiositat podeu veure-ho al blog. El seu nom és We Won't Be Falling, no fallarem, no caurem, i ho trobo força interessant. Doncs espero que us agradi.